Hola, benvinguts. Mans Unides té les portes ben obertes per tots vosaltres. Som una organització no governamental pel desenvolupament, una ONG sense ànim de lucre, que treballa per les persones més desfavorides dels països d'arreu del món. Ho fem bàsicament amb voluntaris. I per això fan més falta que mai persones implicades i compromeses que vulguin contribuir al desenvolupament d'aquestes regions, sempre des del respecte, el reconeixement i el tracte entre iguals. Des del Departament d'Educació del Desenvolupament de Mans Unides de Barcelona, estem intentant arribar a les escoles per sensibilitzar-vos per erradicar les causes que provoquen aquestes situacions d'injustícia social i de desigualtat en el repartiment de la riquesa. Hace ya más de 7 años que llegué a Etiopía por primera vez y todavía lo recuerdo como realmente como si fuese ayer. El voluntariado es una experiencia que recomendaría a todo tipo de persona. A mí, en mi caso, me cambió radicalmente la vida. Quiero contarles que mi vida cambió a partir del encuentro con los niños que trabajan en la basura, en condiciones infrahumanas, tratando de rescatar algo para reciclar, ayudando a la subsistencia de su familia y también buscando cosas entre la basura para comer. He dedicado mi vida desde entonces a tratar de que este mundo sea mejor desde un pequeño pedacito del mundo, un rincón insignificante, pero creo que ha sido el mejor tiempo invertido de mi vida. Genera un impacto en aquellas comunidades que son olvidadas por otros y que Manos Unidas las reconoce, las valora y apoya. A Mans Unides promovem dues línies, bàsicament, de treball. Gracias a la ayuda de todos hemos podido realizar proyectos para dar a conocer y denunciar la existencia de desigualdades que padecen algunos países de Asia, América Latina y África. Per l'altre costat, necessitem reunir els mitjans econòmics per finançar els programes i els projectes de desenvolupament dirigits a atendre aquestes persones. Necessitem un món més generós, íntegre, comprensiu, respectuós, on hi càpiga tothom. Por eso les animo a enamorarse del voluntariado, a soñar con el voluntariado. A la creació d'activitats en les quals es donin a conèixer i també es denunciïn l'existència de la fam, les injustícies i la desigualtat. Fer les teves pràctiques, el teu TFG o TFM, la teva tesi doctoral, participar en jornades de formació, col·laborar com a voluntari en diverses activitats de sensibilització. És una col·laboració que us demanem, de manera que pugueu utilitzar les propostes que us fem arribar, les propostes didàctiques, i que us animeu a col·laborar amb nosaltres, ajudar-nos a treballar pel tercer món. Pugui donar el millor d'ell mateix i estableixi una relació de col·laboració i aprenentatge mutu. Aporta la teva creativitat per fer-ho realitat. Somiem junts. Luchar, construir un mundo mejor.